La població de Sant Antoni de Vilamajor va assolir aquest nom després de la instauració democràtica a Catalunya. Ara bé, si anem més enrere, veurem que ha variat fins a 6 vegades. La primera referència documental que nosaltres tenim de l'existència d'un nucli habitat aquí a Sant Antoni Vilamajor és del segle IX, en la qual va rebre el nom de Vilagoma. Posteriorment, al segle XV, va passar a anomenar-se Vilanova de Vilamajor. Això va perdurar fins al segle XIX, al 1843, quan el Sant Antoni Vilamajor i Sant Pere Vilamajor es van cindir, es van separar, va haver una secessió i aleshores el poble es va passar a anomenar Sant Antoni de Vilanova de Vilamajor. Posteriorment, durant l'època de la República, va perdre el Sant Antoni i es va passar a anomenar Vilamajor. A l'època franquista es va dir Sant Antonio de Vilamajor i després, durant la restauració democràtica, es va passar a anomenar Sant Antoni de Vilamajor. A dia d'avui, la gent que hi viu l'anomena Vilamajor. Alguns dels que hi han estat tota la vida li diuen Vilanova i els visitants Sant Antoni de Vilamajor. Aquesta població és el clar exemple del desenvolupament que va haver als segles XV i XVI. Gràcies al desenvolupament de les activitats de muntanya. Sant Pere, com era és un tap, vull dir, no hi ha carreteres més enllà, el poble que es va desenvolupar és Sant Antoni. I, de fet, és una de les poques poblacions que té mostres de restes toponímiques de l'època sarraïna. El Fou, que és el cossi, vol dir districte, i Sant Julià de Rifà és ripa, que significa molí en sarraí.